hemos de vernos, aquells que no coneixen, i llavors se tornen a dir que... Saben creixent, estos que creixen encima i Gastó, mireu, molt més gran. Mireu, la senyora ens ensenyava a tots per igual, evidentment, a menjar super cuidadosament, per que no se llisca el res del blanc, esto fem nyam, i és de i a tirar la fora. Ahí estaven els bossets i tots que feien van eixir cap al parc, allí que teníem a Fifi, Fufu, Hola. Era una família que estava Rocky, Ricky, Bruno i Antonieta. Això és, mireu, que hay que repasar-lo. Tindríem a Rocky, Ricky, Bruno i Antonieta. I aleshores, conforme van trobar, la situació era un poc rara, perquè, clar, esto estava tocant per un costat, tocant per l'altre, i com es van passar la vesprada, s'ho va passar la mar de bé, però com van tornar a sa casa, mireu, xucaven per amunt, per baix, per dalt, se li quejaven tot d'arriba amunt, damunt avall,